Si sembla probable que els colons romans instal·lats al País Valencià foren pocs en nombre, també és evident que la romanització en idioma, en costums, en religió, va tenir una amplitud considerable. El dialecte dels mossàrabs romànic encara en donarà testimoniatge segles després dins la societat musulmana. L'impacte islàmic seria a la llarga prou més decisiu que el romà. Les incorporacions ètniques de procedència africana, intermitents però sovintejades, ja van pesar-hi amb una força decisiva. De més a més, la població indígena es va arabitzar totalment. L'esplendor dels petits estats musulmans en què van quedar repartides les terres valencianes era, sens dubte, obra i benefici d'una casta dominant, estrictament sarraïna. De tota manera, el poble sotmès no en restà al marge i l'assimilació fou completa i en la major part dels casos irreversible. Només unes minories s'hi van resistir i no adoptaren les formes de vida, idioma, costums, religió dels musulmans. Eren els mossàrabs. La tònica venia donada pels altres, per l'adhesió definitiva a l'islam i a tot el que l'islam portava i comportava en la seva expansió sobre la península ibèrica. Cal mesurar pulcrament aquest fet, perquè serà una premissa essencial del desenvolupament històric del País Valencià. En arabitzar-se fins al màxim possible, els valencians preislàmics es converteixen en moros i són moros per sempre més. Els nuclis mossàrabs, que podien representar una supervivència nacional anterior, van desaparèixer de mica en mica. Molts d'ells van seguir els castellans quan en 1102, mort el Cid, abandonaren València. D'altres s'agregaren en 1125 a les forces d'Alfons el Bataller, que atacaven València i Dénia, i es retiraren amb elles a territori cristià. Bastant dels que van restar-hi foren exiliats al Marroc pels almoràvits. Jaume I ja no degué trobar al País Valencià massa mossàrabs. La població vençuda era únicament musulmana.